diferents centres educatius han tingut una cita avui a l'Auditori de Can Ventosa per gaudir de la segona edició del concert didàctic Operàmida. Es tracta d'una iniciativa per acostar a l'òpera en els boixos mentre es diverteixen. Música i educació s'han donat la mà avui a aquest esdeveniment musical del programa Viu la Cultura. He apreciado que me gusta más la ópera. La obra ha sido muy guay. ¡Espectacular! La soprano María Planas i el tenor i baríton Pablo López han interpretat aquesta òpera tan especial. Una obra entretenida que a su vez ibas aprendiendo y podías elegir los caminos que seguiría. Pero es muy divertida. Era muy guay, sí, verdad. Els nens han pogut proposar, a mesura que l'obra anava avançant, allò que volien que succeís, la qual cosa ha resultat molt interessant i divertida per als alumnes. La señora nos ha enseñado unas cosas. Era muy graciosa. Era muy divertido, ¿no? Operàmida ha fet que els boixos passen una bona estona mentre aprenen sobre el món de la música.